Llepa, llepa. Vinga, gira cap aquí, que ho vegin els altres. Jau. Aquí. Llepa. Així, llepa. Molt bé. Vinga, llepa. I ha-ha-pa! Arriba! Tornez-moi, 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 tornez-moi. Sensor 1. Salta. Salta, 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 salta. Metralleta, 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 stop! Terra. Panxa a terra. La meva màgia ha estat capaç de domar aquest terrible os que hem portat especialment avui a l'arsenal de les aparicions. Ursus! Hop! Fes-me una batuda! Sensor 1, sensor 2, sensor 3, sensor 4, sensor 5, sensor 6, 2, opa! 3! Metralleta! Molt bé. Ja et pots treure això. Bona nit a tots. Bona nit i benvinguts a l'arsenal de les aparicions. Benvinguts a la renovada cova platònica. Benvinguts al magatzem de les llanternes màgiques. Començarem amb aquesta pantalla. Aquí tenim, aquí podeu veure els personatges de la companyia d'Ilse. Diamante, l'actriu voluptuosa i procaç, que acompanya a El Conde, una instal·lació del qual podeu veure dalt. El Conde és el finançador d'aquesta història, d'aquesta companyia, la companyia d'Ilse, la seva esposa. Acompanyen també la companyia Batalla, l'actor que fa d'home i quan convé també de dona. No podia faltar Spitzi, el Gualant, el Guaperes. Veiem l'emprenedor, Cromo, l'actor característic. I no podien faltar l'Humaki, que és el que porta el carro, i Sacerdote, que fa la música. Tots ells són la companyia de Ilse. Aquí la teniu, la gran actriu. A l'altre costat, molt a prop de les muntanyes, hi veiem l'Escalonya. Aquí hi trobarem, doncs, l'Aqueo, el nan a contraplàstic. També hi veurem Mare Mare, la noia que inventa històries. Esgrizia, una dona que es pensa que és morta però està ben viva. Encara hi podrem veure el garrell Ducho Docha. Veiem-hi Milordino, el ragazzo latino. I controlant-los tots, el poderosíssim Mac Cotrone. Aquests són els personatges. Feu un cercle gran perquè són molts. Aquests són... Vinga, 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 tei, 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 tei. Aquests són els personatges dels Gegants de la Muntanya, l'última inacabada obra de Luigi Pirandello. Al final de la seva vida, el geni d'Agrigento va dedicar tot el seu esforç en portar a terme aquest drama, un drama que en va poder escriure la primera part, el primer acte i el segon, però no aconseguia acabar-lo. Heus així que... Nits abans de morir, va tenir una revelació. I aquella nit se li va acudir exactament com havia d'acabar Il Gigante della Montagna.
L'endemà matí va cridar el seu fill i li va explicar: i avui coneixem el tercer acte dels gegants de la muntanya gràcies a la prosa del seu fill Stefano Pirandello. La història, molt resumida, és així. Primer acte, capvespre. La companyia d'Ilsa Setança, mig perduda, és una companyia desgraciada perquè els hi va fatal a la vila de l'Escalonya, una vila, com us he dit, a prop de les muntanyes. I allà arriben i es troben amb la tribu de Cotrone i es confronten. Segon acte, de nit, a mitjanit, Diamante i Batalla descobreixen a dins de la casa un espai màgic, l'arsenale de l'aparizione, l'arsenal de les aparicions, una mena de magatzem de llanternes màgiques que podria semblar això, el que estem aquí ara. Més tard es troben tots els membres de la companyia i també Cotrone, el mag. I el mag li diu, atenció, a la Ilse, que amb aquest arsenal de les aparicions pot fer el que vulgui, pot representar el que li dongui la gana. Però Ilse no ho vol. Ilse vol quelcom més, vol el públic, vol un bolo, vol actuar en directe. Tercer acte, de dia. Estem ja a casa dels gegants. Els gegants celebren una festa, una boda. I han decidit comprar el bolo a Cotrone, però no el veuran ells. El veuran com a regal als seus servents, els servents dels gegants de la muntanya, humans com nosaltres. I heus ací que comença la representació i passa això. Salteu sobre els sensors. Vinga, a saltar! Vinga, heia! Uau! Piu! Piu! Salteu, hei, hei! Vinga, hei, heia! Allà també, vinga, salteu, salteu! Els servents, els gegants de la muntanya, que ens estan trepitjant. Veus així que passa el següent, els servents dels gegants de la muntanya, més amants de la gresca grollera que de la poesia dramàtica de l'actriu Ilse, decideixen rebel·lar-se contra la companyia, fereixen en alguns dels seus components i despedacen a Ilse. La nit que el geni d'Agrigento, Pirandello, va tenir la revelació del que estava pensant per l'últim acte dels gegants de la muntanya, els meus amics italians, aquí els veieu, Ettore i Alessandro, van entrar a casa de Pirandello. Ells, com jo, estaven molt, però que molt interessats per les coses que estava fent aquest senyor i volien saber més perquè en havien sentit a parlar dels gegants de la muntanya. Sí. Volien saber què passava abans i després. Volien saber com acabava. I heus aquí que, amb mètodes poc expeditius, com podreu veure, van decidir convèncer el mestre de que els expliqués què passava amb tots i cada un dels personatges dels gegants de la muntanya. I el mestre, després de ser convençut amb aquestes pastilles i amb altres elements, va començar a explicar-los històries que van en l'abans i el després dels gegants de la muntanya i dels seus personatges. I heus aquí que també els va donar alguns materials ben curiosos. Els va donar diaris, cartes postals, receptes de cuina i altres elements que ells van agafar i se'n van endur de casa del geni d'Agrigento, del casa del geni d'italià, i me les van donar a mi. I això és el que parlarem avui. D'això és del que parlarem avui. De l'abans i el després dels gegants de la muntanya. I començarem amb un estrany personatge. Cotrone acostumava a anar a totes les fires per buscar el personal de la seva casa. Tenia la casa buida i volia poblar-la de personatges interessants. Veus així que aquell dia va descobrir un personatge que es diu Milordino. Milordino tenia una piga al pit.
Aquella piga es va convertir en una berruga. I la piga va anar creixent, va anar creixent, va anar creixent, fins a convertir-se en una cosa gegant. Sí, en un fetus infetus. Aquí teniu el... Aviam si vol creure. Fetus infetus, ara. Ja el tenim. Aquí el teniu. Resulta que Milordino es dedicava a passejar movent aquest fetus infetus, aquest germà que es diu Matías, i el presentava a tot arreu. Sí, el presentava allà. A veure si ens treu la llengua. Treu la llengua. No? Ho vols treure? Sí. Bueno, el presentava per tot arreu. Podeu veure'l, toqueu-lo. Sabeu com el presentava? El presentava amb un Citroën dos cavalls. El anava portant a tot arreu. Sí, i amb això traia uns quants duros. Veus aquí que aquell dia Cotrone va descobrir a Milordino i el seu germà fetus infetus i se'l van portar a l'Escalonia. I des d'aquell dia Milordino viu a l'Escalonia perquè un Cotrone va ser capaç de treure-li el seu germà. L'altra història que van recollir passa en aquesta pantalla. Sisplau, obriu-vos. Vinga, un voluntari masculí que vulgui fer despitzi. Vinga, va. Tu. Voluntari, sí. Un aplaudiment per ell. Com te dius? Com te llames? Antonio. Antonio. Antonio farà despitzi. Mira a la càmera. Antonio, que li hem posat aquesta màscara, tienes que mirar a la pantalla perquè tu m'entiendes en català o no? Clar que sí. Va. Antonio, aquí posa't a la punta. Antonio, gràcies a l'arsenal de les aparicions, es converteix en Spitzi. Aquí el teniu. Spitzi va quedar mal ferit després de la tundra, de la pallissa que li van fotre els servents dels gegants de la muntanya. I ell, que volia tornar a recobrar la seva tersura, la seva guapura, va sotmetre's a un tractament de píndoles. I les píndoles tenien efectes secundaris, de tal manera que el pobre Spitzi va quedar pelut. I va dir, això no pot ser, no vull ser Oaxaca. Aleshores, es va sotmetre a un altre tractament, encara més fort, per treure les seves ferides. És el tractament de la silicona. Mou els braços, crida, Antonio, que se te oiga. Sí, molt bé. Què va passar? Que la silicona li va provocar aquestes erupcions. M'agafa a mi. Vinga, Antonio, crida. Volia quelcom més. Aleshores va dir, provaré el Botox. Això no pot ser. I efectivament va provar el Botox. Cada vegada estava però més fotut. I el Botox el va deixar. Aquí el teniu, amb una forma cubista, massa modern. No sóc guapo així. Va dir, provaré encara una altra cosa més forta. I va provar l'electrofeeling. I l'electropeeling tampoc funcionava. Va decidir provar, doncs, l'energia solar. Antonio, movem un poc los brazos, així. I resulta que això li va provocar un cap ferrat. Tampoc funcionava. Sé, però, Antonio Spitzi, que hi ha una cosa que t'agradarà, oi que sí? La naturaleza. Va provar la teràpia natural. Antonio. I així va començar a posar-se en plastos de diferents elements i se'n va posar tants que va quedar convertit en un bolet. Sí, Antonio. Saps què va fer? Antonio Spitzi va dir, deixaré de ser personatge actor i em convertiré en bolet. I se'n va anar a la foresta a viure amb els altres bolets. I així que allà aquest dia passava un... El va agafar i se'l va menjar. I aquesta és la trista història de l'Antonio Spitzi. I ara has de marxar a la jungla. Sí, a la jungla. Salut.
Aquesta història és l'història de Dutxo Dutxa, un dels personatges que també anava per fires. És una història terrible, més trista encara que la d'Espitzi. Per aquesta història necessitarem la vostra participació. I el diari, bueno, me'l portes després, no? El diari, sí, ara gravem. En aquell diari que ens va deixar Espitzi és un diari molt escuet, un diari que llegiré a continuació, però abans necessitem fer el paisatge. I l'hem de fer entre tots. Sisplau, aixequeu les mans. Va, feu aquí un cercle, tots, entre tots, al centre, veniu tots al centre, sisplau. Fem... Gireu-vos tots així, un cercle, tots. Torneu a alçar els braços, alceu-los. Heu de quedar al mig de l'Oriol. Veniu cap aquí també, sisplau, veniu tots cap aquí, al voltant. Jo em quedo fora. Vinga, ja. Gravem. Vale, no us mogueu. Oriol, fem la mateixa toma però des de fora, sisplau. Moveu els braços. Ja, yeah, crideu. Yeah! Val, ara necessitem parelles, dos persones que s'estimin i s'abracin. Continuarem amb dos persones que s'estimen i s'abracen. Aquí tenim a l'Antonio, que no et veig, Oriol, on estàs? Aquí, aquí en tens dos, aquí en tenim dos, mira'l. Vale, aquí estarem. Anem a gravar una altra parella. Vinga, ràpid. On són les parelles? On és la gent que s'estima? Mira, aquí, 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 aquí. Aquí. Anem ja a poc construint el nostre paisatge. Per allà, mira, aquí. Ara necessitem ulls. Ulls, Oriol, busca'm ulls. Ulls, per allà. Vinga. Un altre ull, ràpid, ràpid. Aquí. Vale, un altre ull encara. Que es preparin les llengües. Ei, aquí tenim un altre ull. Que es preparin les llengües. Llengua, vinga, mou-la fort. Una llengua, encara una altra. Busca. Val, encara em falta una llengua. Molt bé, ja tenim el paisatge. Atenseu-vos tots cap allà. Aquesta història passa amb les tres pantalles. Aquesta és la trista història de Dutxo Dutxa. Vaig néixer fill únic a un lloc del sud. Vivíem en una casa al mig del camp, el lloc on habita la serp, la tortuga, l'àguila. I al costat del mas hi havia un llac preciós. I tot era tan bonic que no hi podia faltar aquella estampa clàssica del pessebre, el caganer. Però resulta que a l'edat dels 8 anys em va atacar el virus de la poliomielitis. Vaig saber més tard que tots els que s'infecten de la polio, només un 1 per mil manifesta la més temuda reacció del virus. La destrucció de les neurones espinals, que en el meu cas em provocaren la deformació i la paràlisi de les dues cames. Els pares estaven desesperats. Al començar la malaltia van buscar el remei a tots els metges i cap els hi donava solució. És una malaltia incurable. Aleshores van decidir aconsellar-se per algú que els va parlar de Curavaca, un curandero de la ciutat veïna. Desesperats van anar a veure aquest guaridor i els va recomanar la seva pseudomedicina, una mena de acupuntura salvatge. Aquí esteu veient practicant-la. Però així passaven els dies i jo no guaria. De manera que Curavaca va decidir utilitzar l'electricitat i m'aplicaven electricitat alguns dies a la setmana. I així passaven els dies i les setmanes, i jo no guaria. El Curavaca va decidir i els va dir als pares que em fessin menjar 7 dies a la setmana carn de vedella gairebé crua. I així ho feia, i així passaven els dies, així passaven les setmanes, i així passaven els mesos. I jo no guaria.
De manera que Kurobaka va decidir un mètode molt més expeditiu. En farien banys de sang de vedells morts acabats de matar l'escorxador. I allà, un cop per setmana, practicava aquell ritual. I jo, passant els dies, les setmanes, els mesos i els anys, no ho haria. A l'edat de 14 anys, l'enfermetet va començar a remetre. I els pares, coix com estava, van decidir portar-me a l'hospital ortopèdic. Allà, a dins d'aquell hospital ortopèdic, corrien els temps de la taliodamida, vaig conèixer els taliodamídics, Unidit i Xerrac. Aquí els teniu. Que ells, com jo, eren músics, els agradava la música, i vam muntar a la Ortoban. A pesar de tot, érem feliços, tocàvem, però aquest dia va passar l'impensable. Resulta que el pare i la mare van anar a la feina. El pare a l'hort i la mare a munyir. I aquell dia també l'àguila va caçar la tortuga. I mentre volava, se li va escapar de les urpes amb tan mala fortuna que la tortuga va caure i es va anar a estavellar al cap del pare. La mare de seguida va sentir un soroll curt, estrany. De seguida va córrer i es va tensar fins l'hort. I allà va començar a planyar el pare. I resulta que mentre plorava la quasi mort del pare, estava ajaguda, va entrar per darrere l'entrecuix la serp. I la mare, embogida, va aixecar i va córrer i va caure a la bassa. I la mare no sabia nedar. I aquell dia, ja em veieu, em vaig quedar sol. Però no em vaig quedar només sol. Em vaig quedar sol i amb la solitària. Perquè resulta que el caganer estava contaminat amb la tènia i els ous de la seva femta van contaminar les pastures de la vaca que pasturava. Eren les vedelles que jo consumia 7 vegades per setmana i els seus cisticercs em van produir la tènia solitària. Anava amb 4 potes i estava més sec que un gos que passa gana. Resulta que vaig decidir convocar els meus amics de l'Ortoban. I vam començar una nova vida. Sí, anàvem per fires. La veritat és que sonàvem com un orgue de gats, però la gent ho disfrutava. Però quan tocàvem, venia la tronera, després de la tronera la tempesta, després la pluja, després la pedra i al final els llamps. I resulta que aquell dia va caure un llamp que va matar els 2 meus companys. Sort! Sort que aquell dia hi havia Cotrone a la fira. Cotrone va agafar el seu pitu màgic. I em va treure la tènia solitària. Li estic tan agraït que des d'aquell dia visc a l'Escalonya. Necessitarem ara 8 voluntaris per explicar la història del conde. Aquell malparit, quan va haver mort la dona, va començar a viatjar. Va mantenir una correspondència amb... Sí. L'Oriol us entregarà a 8 voluntaris les postals. Han de ser d'aquesta mida. Si la das a Tabata, que la tindràs que levantar. Vinga. Ves repartint per aquí. Us aniré cridant a cada un per la carta postal. La teniu d'ensenyar davant de la càmera. Veus aquí que el conde enviava aquestes cartes postals a Cotrone. He conservat, per tant, aquestes cartes. Estan escrites en francès. Faré una traducció simultània. Camperdon, 14 de mai... Mon bien aimé maître, que vol dir el meu estimat mestre. Torno a la solitud de les muntanyes
on espero trobar la pau que tant desitjo. Aquí tenim. Sí. I que tant se'm resisteix. Gira un quart. Els mals de la companyia i la mort de la meva estimada han estat molt durs. Je profite les soirs vol dir jo aprofito els vespres per recuperar les forces. Gira un quart. El pernil, el tabac i la xarcuteria d'aquests llocs són delicioses. Bien à vous, el conte. Que es prepari, sisplau, la postal número 2. Carta postal número 2, 30 de mai, Àneu. He visitat la darrera vall dels Pirineus. Acostis una mica més perquè la gent pugui veure. La jornada ha estat dura. Durant les hores de repòs he trobat uns amics que col·leccionen tot tipus d'instruments de fumar. Giri un quart, la postal. No hi ha res que més maco que disfrutar dels instruments dels meus amics i les seves herbes medicinals. Giri un quart. Aquí veieu els instruments que utilitza aquest bandarra. Encara acosta que se li veguin els ulls. Encara més. S'està posant a gust. Gira encara un altre quart. Aquí estem veient, doncs, el conde que escriu a Cotrone: Je vous embrasse. El conde. Que es prepari la postal número 3. Vinga. Aquesta és de la Vall Fosca. Aquí tenim, molt bé. Aquí estem veient el conde disfrutant. Sí. Bájala un poquito, que se te ve a la cara. La cara tan guapa. Molt bé. Acosta la postal perquè la gent... Acércate a la càmera. Molt bé. Aquí tenim. Aquesta vall és magnífica. La Foret, vol dir el bosc, té una intensa salvatgia i tots els seus habitants són gentils i acollidors. Gira un quart, sisplau. Un quarto. Ahí. Els licors, especialment la ratafia, són d'allò que no s'oblida mai. Gira un quart. Saludim, sisplau, els habitants de l'Escalonya, que els trobo molt a faltar. Gira un quart. Amicalment, el conde. Que es prepari, sisplau, la postal número 4. 26 de juny, no poso el lloc. Diu que es dirigeix cap al sud. Que es prepari la quart. Molt bé. Molt bé. Aquí el tenim. Diu, em dirigeixo al sud, a l'hotel Ebony. Com em faltava aquest lloc. Aquí el veiem nedant, disfrutant, deu estar a prop del mar, aquest hotel. Giri un quart, senyoreta, sisplau. L'hotel, així. Molt bé. L'hotel conserva tot el seu encant. I la mestressa també. Giri un quart. Els jocs de participació, ensenyi-ho bé, són entusiasmants. Esperant que es trobin bé de salut i encantat de saludar-lo, el compte. Que es prepari la postal número 5. Estem ja amb la postal número 5. Aquesta passa el 22 de juliet a Alacant. M'he refugiat dins el calor del Mediterrani. Sí, aquí. Molt bé. M'he refugiat al calor del Mediterrani. Jo sí, estic perfecte. La càmera... Gira un quart, gira un quart, per favor. Voilà. La càmera de l'apartament disposa d'aparells de gimnàstica increïbles. Gira un quart. Pel que... Aquí, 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 un quarto. Aquí veiem... Dispos des aparells de gimnàstic les plus moderns, ultramoderns, diria jo. Giri un quart, encara. Em sento en forma. A l'altre quart, perquè em sembla que encara hi ha més aparells de gimnàstica. Encara un altre. Així. Mira, el picador. Sí. Jo em mantinc en forma. El desejo el millor per a vostè i pels vostres. Que es prepari la postal número 6, el conte. Gràcies. Merci, merci, mademoiselle. El 12 de setembre estem ja, he canviat de país, a l'Alta Borgonya. Excusi'm que no l'hagi escrit en tot aquest temps. He canviat de país. Sí, mostra la postal. I ara em trobo dins de la magnífica Borgonya. Aquí.
tot i que estava tan tocat per la mort d'Ilse, he tingut un encontre inesperat. Giri un quart. No, al revés, tot al revés. Perfecte. M'he trobat amb quelcú, amb quelcom que jo no imaginaria mai. Giri un quart. S'ha establert una relació franca i sincera. Sí. Sembla que aquesta experiència, tenint encara un altre quart, pot donar resultats inesperats. Que es prepari, sisplau, la postal número 7. Espero el tinc en el meu record, tal com té. Sí. Estem en el número 7, està carregant la màquina. Aquí tenim el somni, està encara carregant. Ha anat molt ràpid. Aquí el tenim, va per allà dalt. Costa la postal una mica més, sisplau. Aquí el tenim. Perfecte. El somni de la Borgonya ha produït només que mostres. Gira un quart. Jo he partit, fugit d'aquest lloc. Jo us envio, gira un quart, aquesta carta postal. Ah, no, perdó, aquesta és la 8. Després del temps passat, a la darrera postal, de l'última postal, jo em trobo encara a la Borgonya, la regió és fantàstica, és fantàstic, l'ambient fantàstic. Aquí veieu la relació que us he parlat, ha donat una experiència als seus fruits. Jo, gira un quart encara, jo us informaré. Ara sí, la carta 8, que es prepari, sisplau. Gràcies. Aquesta és l'últim document que mantenim. Aquí, torno a entrar. Aquest és l'últim document que mantenim d'allò. Mostri. Giri, sisplau, la postal. Giri encara més. El somni de la Borgonya només va produir que mostres. He partit. Me n'he anat al Pirineu Aragonès. Diuen que és el més maco. Allà, amb tota aquella abrupta i salvatge muntanya, m'hi penso enfonsar. Sempre seu, el comte. Aquesta és la història que ens queda del comte. A continuació, parlarem... Aquí, potser, estaria bé que alguns passéssiu cap aquí, perquè ara pot haver-hi gent... ho dic perquè aquí hi ha gent a darrere que no ho veu bé, aneu uns quants allà al racó, sisplau, perquè aquesta és la història que ens parla de Cotrone. Un dels documents que vam trobar, uns quants ja esteu bé, poseu-vos així, passarà, això passa a les tres pantalles. Un dels documents, ja està bé, no cal que us mogueu més, ho esteu veient tots bé. Un dels documents, senyores i senyors, que queda d'aquella fita d'Ettore Alessandro és aquest arbre genealògic que ens parla de l'arbre genealògic de Cotrone. La llum traspassa l'òptica de la retina i es projecta a l'interior de la càmera obscura del nostre ull. Estic convençut que Cotrone, el nom de Cotrone, va ser triat per Pirandello pel nom de la ciutat de Cotrona, que es troba al sud d'Itàlia. Aquesta ciutat, fa 2.500 anys, va acollir la secta pitagòrica. Temps després, hi va arribar Platón, i Platón va quedar copsat per la filosofia de les esferes i els números del senyor Pitàgores. I probablement això el va inspirar en un dels mites fundadors de la nostra cultura, el mite de la cova platònica. El mite té dues parts. La segona ens parla de l'exterior de la cova, un lloc que se'n diu el món de les idees, un lloc de molt difícil accés. La primera part, en canvi, ens parla de la cova, de la cabra de la cova, de la càmera obscura. Resulta que nosaltres hi estem allà, al fons, lligats pel coll, de cara a la paret. Darrere nostre hi ha un passadís, amb una paret més o menys d'aquesta alçada. Darrere aquesta paret hi ha uns portadors que porten tot tipus d'objectes. Formes antropomòrfiques, formes zoomòrfiques, arbres, gerres. Més enllà encara hi ha un foc. Les capritxoses formes de les seves flames projecten a la paret on estem encadenats unes ombres xinesques. Això, per Platón, és la realitat. Un rudimentari arsenal de les aparicions. Per explicar-vos, doncs, aquest arbre genealògic, necessitaré la vostra participació. Començarem, doncs,
comencem per aquesta. Un moment. No estoy escoria. Haz caras. Un poco de cara. Abre los ojitos. Aquí tenim, aquí el veieu, a Pitàgores. Acaba d'aparèixer en l'escena. Aquí teniu a Pitàgores amb les seves mans grans. Sisplau, grava aquesta, ràpid. Continuarem amb el segon personatge d'aquest arbre genealògic. És ni més ni menys que Plató. La nostra història no té gènere, no passa res. Plató vol treure tajada. Grava, sisplau, una altra. Oriol, fes cara. Sí. Aquí tenim a Plató, com treu tajada. I ben aviat arriba Aristòtil, el seu deixeble, que ell, com jo, creu que la primera part i la segona part del mite són la mateixa cosa. I, atenció, perquè abans de treure la tajada, sí, que faci cares, aquest. Ara és el moment. El gravarem. Aquí tenim. Aristòtil també treu el seu tros i se'n va. Resulta que en l'altre indret apareix, hem saltat uns quants anys, Plotí, aquí el teniu, un dels deixebles de Plató, que inventa el neoplatonisme i també treu tajada. Sí, torna a posar en boga, aquí el veieu, a Plató, que acaba amb Pitàgores. En aquesta pantalla arriba Pitàgores, el teniu a darrere ara, i se'n va a fer la migdiada. Resulta que gravem amb un altre, aquí tenim... Arriba l'emergència àrab. I aquí teniu el Jurasimi, el que porta els números indis. Aquí el teniu, que porta els números indis a Europa. I gràcies a ell tenim l'àlgebra i els algoritmes que venen del seu nom. I a Carícia, però, gravem abans un altre, aquest. I a Carícia, Plató. La persona parta i el despatxa. I fem un salt del temps. I aquí tenim a Raimundus Lullius, el mallorquí Ramon Llull, que amb un cop de massa despatxa a Plató. I ell és el representant d'una de les idees de més èxit del neoplatonisme, el cristianisme, i se'n va al Jurasimi. Aquí ho podeu veure a la tercera pantalla, intentant convèncer-lo. Graven un altre. Farem... un altre salt en el pes. Aquí tenim. Aquí la tenim. Ah! Brunelleschi! El càlcul del Brunelleschi arriba, i amb ell arriba també el Renaixement. Brunelleschi agafa la massa, se'n va cap allà i amb un cop despatxa Ramon Llull. Aquí el teniu, amb el pompis a l'aire. Ep! Encara un, se n'ha escapat un. Ràpid! Sí, aquí el teniu. Huysmans, l'inventor del mecanisme d'escape, del pèndol, i el primer que descriu la llanterna màgica. Hem fet un salt en el temps. Encara un altre. Ràpid. Aquesta l'has fet ja? No. Vinga. Sí. Aquí tenim ara a Josep Plató, que no és el Plató del que parlàvem al principi, sinó un dels inventors de la persistència retinana i l'inventor del fenaquinoscopi, el primer aparell que posa cinèticament les imatges fixes i les converteix en moviment. Encara un altre, Oriol. Vinga, ràpid. Sí. Aquí tenim a Daguerre. Aquí el teniu, Daguerre. Com que la nostra història no té gènere, grans i petits, aquesta dona prenyada que és Daguerre arriba i cau en braços de Huysman, el descriptor de la llanterna màgica. Un altre encara, Oriol. Vinga. Sent el soroll dels crits i Plató s'acosta a la pantalla 2. Allà l'esperen la llanterna màgica, la fotografia i la persistència retiniana. És el moment just perquè... Aquí teniu Amélies, que està filmant tota l'escena. És el moment perquè neixi Cotrone. Filmat per Amélies, Cotrone arriba en aquest final de l'arbre generós. Un aplaudiment, sisplau.
firmat, sempre per Mellers. Patrone es fa gran i munta el seu magatzem de les aparicions. És aquí que aquesta història acaba amb els seus personatges. Mellers, el Jurasimi, Patrone, Josep Plató, Huseman, Daguer. Aquí teniu Plató. Aquí esteu veient Raimundus Lullius. Ens falta encara Plotí i Aristòtil. Els personatges d'aquesta magnífica història de Petroni. Ens queden encara algunes històries. Totes són una mica tristes, malauradament. La història aquesta la vam recollir en un setmanari de paper cuixé. El tens per aquí, Oriol? És precisament la història, la trista història de Diamante. Sisplau, ara us demanaré que us poseu tots aquí, veniu cap aquí, perquè aquesta història passa aquí. Estàveu bé asseguts, per tant, moveu-vos i torneu a seure si us ve de gust o si no poseu-vos drets. La història continua, doncs, aquí. Necessito una voluntària. Que sigui marxosa, eh? Vinga. Tu. Sí, sí, sí. Deja los cacharros con tu... Com te dius? Circe. Circe, carai. Aquí tenim a Circe. Un aplaudiment per ella. Ven aquí. M'entens en català? Una miqueta. Una miqueta. Si no, m'entens, m'ho dius. Circe, aquesta és la història de Diamante. La història de Diamante passa aquí. Vine. Obre la revista a la pàgina 3. Aquí tenim... Ensenya les d'ensenyar així. Aquí tenim. Mira, Circe. Diamante era una actriu que va continuar la seva carrera després de deixar, després del cop, després del golpe que tuvieron a la companyia, va començar a fer càstings. Es presentava als càstings. Ella, amb tants altres joves actors, actors desocupats, gent a l'atur, que anaven als càstings. I ella allà feia el que fan Circe. Ella allà ballava, pots baixar la revista, sí, cantava, saltava, feia performance i fins i tot recitava. I sempre tenia la mateixa resposta: no. Diamante, Circe, se sentia sempre amb la mateixa sensació, com caient en el precipici. Se sentia realment desesperada. Així és com se sentia Diamante, caient en el precipici. Però resulta que un dia, Circe, Diamante, va descobrir els seus encantos, va descobrir els seus talents. Aquests són els seus talents. Resulta, aquí ho veiem, tenia una pitrera màgica que cantava nai no nai no no na, nai no nai no no na. Na na ni no na nei no no nei no no na. Na ni no ni no na nei no na nei. Nai no nai no no na nai no nai no no na nai no nai no no nai no no nai no no na. Nai na nai no no na nai no nai. Acompáñame. Nai no nai no no nai no no nai no no na. Ole. Bé, resulta que degut a això li va anar molt bé, i és per això que surt a les revistes. Ensenya aquesta pàgina, la pàgina 5, s'està carregant. No, posa-la així. Aquí tenim. Sí, ella tenia un èxit, tenia aquells encants. Una pitrera prodigiosa que era capaç de cantar. Però els pits sempre estaven emprenyats. Resulta que en una altra pàgina de la mateixa revista hi havia el seu company, la número 4, aquí tenim... Sí, hi havia, aquí el veureu,
ni més ni menys que Batalla. Mou una mica la revista, a veure si ens ho carrega. Aquí el tenim. Batalla es va convertir, va deixar la professió d'actor i es va convertir en model. I anunciava licor del mono, anís del mono per a les digestiones pesades. I també anunciava la mateixa revista, perquè això és increïble, a la pàgina 7. Aquí tenim. Sí, està carregant. Posa-la horitzontal, aquí està. Pasta de oca, le deja la cara como una foca. I també anunciava, això és increïble, perquè aquest... Anem a la pàgina 9. A la pàgina 9. Sí. Para el gas orgánico, pastillas de l'asno. Si té gas orgànic, prengui pastilles de l'asa balsàmic, que van molt bé. I encara anunciava, això és increïble, vagi a l'última pàgina, anunciava també Tubo Draco, un callicida. Aquí el teniu. Tubo Draco, sí, Tubo Draco, saca los callos a saco, sí. Però la història és que ell guanyava molts diners. Aquest és Batalla. Batalla amb tanta publicitat es havia fet ric, però ell tenia un anhel, ell desitjava una altra cosa, Circe. Ell no volia només tenir diners, ell desitjava... Aquí el tens. Tenia una pitrera, tenia una pitrera espectacular i no ho aconseguia. De manera que el que desitjava, vagi a la pàgina centrals, era tenir el que tenia la seva companya Diamante. Pàgines 5 i 4, mostri les dues. Les dues, sí. Està carregant. Aquí tenim... Tira una mica enrere. Per atràs. Aquí tenim... Aquí els veiem. Ell desitjava el que tenia ella, però ella estava farta perquè els pits estaven discutint dia i nit. I ella no se'n donava compte. De manera que Diamante, que és una gran lectora d'Apollinaire, va decidir canviar la seva anatomia. Sí. Va fer com vulcanitzar els pits. I els pits van cobrar una nova identitat. I se'n van anar de la mare. Deixa-li el micro. Què van fer els pits? Nai, no, nai, no, no, na, nai, no, nai, no, no, na, nai, no, nai, no, no, nai, no, no, nai, no, no, na. Nai, no, nai, no, na, nai, no, na, nai, no, na, nai, no, na, nai, no, na. Resulta que pitgi-l aquell sensor. Aquell, aquell. Sí. Nai, no, nai, no, no, na, nai, no, nai, no, no, na, nai, no, nai, no, no, nai, no, no, nai, no, no, na. Necessitaríem algú que pitgés aquest sensor d'aquí? Aquest que està aquí? Sí, vinga. Un altre que pitgi aquell sensor d'allà, sisplau. Vinga, sí. Però mentre nai, no, nai, no, no, na, nai, no, incomprensiblement, encara que rebessin aquells cops, rebien ingents quantitats de diners. Sí. Eren els diners que els hi proporcionava Batalla. Batalla, gràcies a aquestes quantitats ingents de diners, es va fer amb una pitrera nova. Però Batalla no sabia que les tetes eren mala cosa. I resulta que un dia les tetes van fer el seu fet. Mentrestant, Circe, Batalla més plana que la nòvia del Popeye, va canviar d'ofici i es va dedicar a pescar. I heus ací que era una dona sensible i pescava un peix, que sempre era el mateix, el peix Sebastiano, i el retornava. I heus ací que el repescava i retornava el peix Sebastiano i el tornava a pescar i el retornava i encara el repescava pel retornar-lo. I aquell dia, però, les tetes fartes de la faràndula van decidir tornar amb la seva mare. Van arribar on estava pescant i van tornar a casa. I ella va recobrar una certa felicitat. I mentre pescava i repescava el peix Sebastiano, resulta que aquell dia va passar l'impensable. Thank you.
gràcies, Circe. La història de Cromo passa aquí. No es moveu. La història de Cromo està passant aquí. Aquí esteu veient a Cromo. Cromo, com us he dit, és el lector entusiasta, content. Té entre mans una història increïble, una història nova. Sí, Cromo està preparant un nou projecte. És d'aquests emprenedors, d'aquests artistes emprenedors que vol tirar endavant un nou projecte i decideix anar al Centre d'Art Santa Mònica, que hi ha una inauguració. Sí, va allà. Sap que es trobarà amb els més importants, com ara aquí, i que podrà explicar el seu projecte. De manera que entra. És una exposició d'art modern. Sí, està allà, està nerviós, una mica tremolós. Sap que hi ha tothom, però sí, finalment es decideix. I va, aquí el teniu, i parla amb el comissari. Sí, el comissari li explica, no, noi, això no és cosa meva. Has de parlar amb el pensador. I se'n va ràpidament amb el pensador. I el pensador li diu, noi, el que has de fer és parlar amb l'assessor del polític. Això no és cosa meva. I és el que fa. Cromo se'n va parlar amb l'assessor del polític, que és explícit. El que has de fer és parlar amb la subsecretària. Se'n va a parlar amb la subsecretària. Ho fa per telèfons. La subsecretària, com sempre, és clara i explícita. De manera que decideix parlar no amb la subsecretària, sinó amb la secretària. I se'n va a parlar amb la secretària. I aquesta vegada també ho fa per telèfon. I la secretària l'explica clarament què és el que hi ha. Però ell és un home d'empenta i decideix parlar directament amb la cap. I això és el que fa, i parla amb la cap. I la cap li diu, Cromo, el que has de fer és el següent. Preparar un dossier en anglès, amb el pla d'explotació i el pressupost. I això sí, amb fotos molt maques. I potser d'aquí 6 mesos, un any, o qui sap, potser més, et rebaran a l'assessoria europea de la cultura. I ell, que és un home d'empenta, decideix preparar el dossier. I el dia D arriba, i arriba a l'assessoria europea de la cultura. De manera que se'n va, aquí el veieu, al despatx. I passa aquests passadissos, nerviós. Oh, em rebran. I finalment, sí, aquí el tenim. I el rep, el buròcrata número 1. I entrega el seu magnífic i flamant dossier. Pressupostos i fotos boniques i tot en anglès, amb peus de foto. I entrega el dossier. I l'agafa el buròcrata número 1. De l'1 passa el 2. Del 2 passa el 3. I el 3 el passa a l'assessore europeo de la cultura, que actua com és habitual. I prepara, com és habitual, la resposta. Del 3 al 2, del 2 al 1, i del 1 a l'estimat Cromo, que, il·lusionat, rep la resposta. No passa res, Cromo. Sóc un home d'empenta. Decideix, doncs, anar al banc i hipotecar el poc que li queda. I aquí teniu en Cromo. Arriba al banc i l'atén l'Emilio, el comercial. Hola, chaval, ¿qué me cuentas? Mira que tengo un dossier muy bonito con un plan de explotación, presupuestos, bla, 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 bla. Esto, tenemos solución para ti, no te preocupes. Aleshores diu, me tienes que firmar este papel, no hace falta que te leas la letra pequeña, y firma. I ell, com que és un home d'empenta, decideix i firma. I li passa amb ell el que li ha passat i està passant amb tants i tants en aquest país. Queda penjat, i queda penjat de per vida i de per mort. I queda tan penjat que hi arriben unes abelles i fan un rusc. I resulta que per allà passava ell, i al sentir l'olor de la mel va agafar el rusc i se'l va menjar. Heus aquí la trista història de Cromo. Ens queda una recepta. Aviam. Ens queda aquest llibre de receptes. Agafeu una taula, un bol, poseu-hi la farina, afegiu un terç d'aigua, una mica de sal, sal, també podeu posar-hi, barregeu-ho ben bé, i un cop la pasta estigui
ben reposada. Aquí teniu, deixeu-la aquí, la pasta ben reposada, afegiu-m'hi una mica de formatge, tomàquets, olives, si pot afegir també el bocado, una mica, no oblideu aquí les ametlles, s'hi ha d'afegir com sempre sal, a veure, una mica de pebre, això, la tonyina és a voluntat, no fa falta. Lligueu-me la crep i retireu-ho. A l'altre costat, segons la recepta, heu de picar. Aquí tenim una mica de llard, magre de porc. Aquí, sí, aquí està el llard, magre de porc, cervell, una cuixa d'ànec, una cuixa de pollastre. Els ronyons també hi queden molt bé. Afegiu una mica de costella de porc, hi pot posar tripa també. I quan tingueu tot aquest resultat picat, agafeu la màquina i prepareu 10 metres de botifarra sense lligar. Un cop acabat, reserveu. A l'altre costat preparareu un cap de cabrit i li heu de treure els ulls. Un, dos, reserveu-ho. Poseu-ho la cassola a bullir. I quan comenci a bullir, afegiu-hi l'espagueti ben fet. Una mica després, el negre de cèl·lula. I després, un cop cuit, reserveu. En aquesta cuixa traieu-n'hi un tros. Traieu-li el garró i cosiu-la com si fos cosa nova. A l'altre costat, desfeu la carcassa i amb la carn que en queda una pluja de bolets, cervell, mèdula, llengua i cosiu ben cosit i poseu a bullir. Poble català, el que heu de fer és el següent. Agafeu la costella, després el fideu ben fi, afegiu-hi un braç de gitano i el cap de pollastre. Afegiu-hi després el calzone, dos braços de pa. Poseu-hi la botifarra i els dos ulls de cabrit. Poseu-hi un cor. Afegiu-hi els dos crostons de pa i també les cuixes de porc. I que no falti els dos trossets de pastís. I això sí, la fruita del temps. Veus així com es va construir la nova Ilse. L'actriu de les actrius va ser reconstruïda gràcies a aquesta recepta, però ella, com tot la seva companyia, va sofrir les conseqüències de l'innombrable. Moltes gràcies. La llum que entra per l'òptica de la nostra retina es projecta a l'interior del nostre ull.
i allà es dirigeix a la ment, on bull la raó, la inspiració, la creació. I aquests elements tornen a la realitat a través de la paraula, a través del dibuix, a través de les imatges que es mouen, a través de la música, com ha passat aquesta nit en aquest magatzem de les aparicions. Benvinguts i moltes gràcies. Bona nit. Moltes gràcies. Sabeu que esteu convidats a les pròximes presentacions que es faran, com ja sabeu, tots els divendres a partir del mes de març. Això sí, aquest dimarts la Fura Preolímpica amb la reunió dels seus fundadors i en Roland Albéter, que està aquí. No us ho perdeu. I el proper, proper dimarts, aquest no, l'altre, Los Rinos i les pel·lícules del principi dels 90. Moltes gràcies. Shh.